Volem que les casernes esdevinguin un pulmó verd del districte de Sant Andreu, però especialment del barri de Sant Andreu, el més important del barri, i per tant es reurbanitzaran 22.000 metres quadrats de verd urbà. Una de les actuacions llargament reivindicades per al territori i especialment doncs, pels veïns i veïnes del barri de Sant Andreu, i una d'aquelles actuacions que simbolitzen tant l'urbanisme que volem per la ciutat de Barcelona i específicament pels barris, un urbanisme que prioritza les intervencions socials i també les intervencions que posen el verd a la ciutat, no? I sobretot també una intervenció urbanística que fa justícia amb els barris, no? Barris que fa molts anys que esperen actuacions i propostes i intervencions per tal de dignificar els espais.